Bon dia, ara us presentarem un poema que es titula És temps, d'Isabel Barrier, de Puigcerdà. És temps de foscor extensa, de nits plenes de fredor, dies minsos de sol tímid i adeu a les hores ocres de tardor. És temps de regals i nadales, d'envoltar cantant la llar del foc, de penjar estels als arbres i d'estrenar llibres per ser un bon lector, de viatjar per les aventures que ha inventat un escriptor, de viure la pell del protagonista i onades llargues de lectura i emoció. És temps de frescor extensa, de nits plenes de fredor, dies minsos de sol tímid